Hola a tots, avui estem aquí en aquest vídeo per explicar-vos les diferències entre els llits elàstics Berg, les diferències entre les diferents gammes, diferents qualitats. Us parlem de Top Ludi, som els importadors dels productes Berg, llits elàstics, sotxes de pedals a Catalunya, Espanya i Andorra, i qui millor que nosaltres per explicar-vos-ho. Berg fabrica 4 gammes, 4 qualitats diferents de llits elàstics, els Favorite, Champion, Elite i Pro Bouncer. I en aquest vídeo us explicarem les diferències entre aquestes qualitats comparant els diferents components entre ells. L'estructura d'un llit elàstic Berg, el seu esquelet, està fabricat amb tub rodó d'acer galvanitzat. Els llits elàstics Favorite tenen un acabat en el que s'aprecia l'acer, mentre que els llits elàstics Champion, Elite i Pro Bouncer tenen les potes acabades en pintura negra, més elegant, que li dona una capa extra de protecció. Els llits elàstics Berg Favorite tenen un sistema de molles estàndard. Les molles Solo Spring estan situades en paral·lel entre elles, són molt resistents i poden suportar fins a 600 kg en les mides més grans. Tot i així, els llits elàstics Champion i Elite disposen de molles Twin Spring, un sistema de molles en forma de V en el que cada punt de tensió de la lona de salt té 2 molles que les tiren a la vegada, oferint més rebot que els llits elàstics Favorite. Per últim, hi ha els llits elàstics Pro Bouncer, amb molles més grans, més llargues i més gruixudes que les molles Twin Spring dels llits elàstics Champion o Elite. La principal diferència és que tenen una constant de molla més alta, és a dir, suporten més càrrega i durant més temps. A la pràctica, això vol dir que les molles dels llits elàstics Pro Bouncer tornaran sempre a la compressió inicial perquè tardaran molt més a donar-se de si. Berg ofereix diferents tipus de lona de salt. Mentre que la gamma Favorite disposa d'una lona de salt estàndard, els llits elàstics Berg Champion, Berg Elite i Berg Pro Bouncer tenen lones de salt amb la tecnologia Airflow i en alguns casos Airflow Pro. Airflow vol dir un espai més gran entre l'entramat de fibres de la lona de salt. I a les lones de salt Airflow Pro, aquests espais són encara més grans. Amb els poros més grans, l'aire circula més ràpidament i no queda embossat sota la lona de salt quan un saltador hi cau a sobre. D'aquesta manera, els llits elàstics Champion i Elite ofereixen molt més rebot en comparació amb una Favorite. El protector de molles és un dels trets diferenciadors entre els llits elàstics Berg. Mentre que els llits elàstics Favorite tenen un protector de molles més prim i amb un material de resistència estàndard als raigs del sol, els llits elàstics Champion ofereixen un protector de molles notablement més gruixut, i la seva lona exterior és més resistent al sol que en el cas de les Favorite. Per últim, els Elite i els Pro Bouncer són llits elàstics de Berg que tenen el millor protector de molles amb una resistència al sol de 10/10 i amb el major gruix per a una òptima comoditat en cas de caiguda sobre el perímetre. A més, els Pro Bouncer tenen un disseny esportiu imprès a la lona. Berg té disponibles diferents colors de protector de molles, però els més habituals són el verd i el gris. Berg ofereix 2 tipus de xarxa de seguretat, la Comfort i la Deluxe. La xarxa de seguretat Comfort és la que s'inclou amb els llits elàstics Favorite. Es tracta d'una xarxa estàndard d'alta resistència que va fixada en uns pals verticals protegits amb foam i acabats amb una funda protectora negra per evitar que el foam es deteriori. Els models Champion i Elite, en canvi, inclouen la xarxa Deluxe. La xarxa Deluxe és més resistent a la humitat i al sol que la Comfort. A més, els pals que la subjecten estan corbats cap a fora, fet que dona més estabilitat al llit elàstic. La xarxa Deluxe també compta amb una anella superior que li dona més fermesa i resistència. Existeix també la versió Deluxe XL, un 22% més alta i només disponible per als llits elàstics més grans i en tots els models Pro Bouncer. En qualsevol cas, les xarxes de seguretat Berg disposen d'una entrada amb solapa i no amb cremallera que evita que pugui quedar un forat obert amb el risc de caure. També tenen un velcro per obrir i tancar fàcilment l'obertura tant per dins com per fora del llit elàstic i marques que faciliten trobar la sortida del llit elàstic si el saltador es desorienta després de molts salts.
Llits elàstics rectangulars, anomenats últim, per al saltador esportiu. En un llit elàstic rectangular es pot saltar de llarg a llarg. Els salts realitzats en un llit elàstic rectangular són més fàcils de controlar i per això els llits elàstics rectangulars són utilitzats en els Jocs Olímpics. Aquesta forma s'adapta perfectament a gairebé tots els jardins. Llits elàstics rodons, salts segurs, grans i alts. L'estructura del llit elàstic rodó és molt forta. Sempre se salta al centre en un llit elàstic rodó. El centre d'un llit elàstic rodó és el millor lloc per saltar, i això és perquè la tensió a les molles i a l'estructura es reparteix uniformement a l'hora de saltar. Llits elàstics ovalats, anomenats gran, avantatges de la rectangular i la rodona. La forma ovalada combina la força eficaç d'una estructura rodona amb la gran superfície de salt d'un llit elàstic rectangular. Pots saltar lliurement a tota la longitud d'un llit elàstic ovalat. Berg fabrica 3 estructures diferents de llits elàstics. Flat ground, completament enterrats a la superfície, i també l'estructura queda enterrada. Requereixen fer un forat al terra i en alguns casos poden portar xarxa de seguretat, tot i que la majoria de models flat ground no n'admeten. In-ground, que també van enterrats al terra, però amb el marc sobre la superfície, són llits elàstics que també requereixen fer un forat al jardí. No queden del tot enterrats, però permeten, en tots els casos, posar-hi xarxa de seguretat. Regular, un llit elàstic clàssic, amb potes. Aquest model permet moure el llit elàstic si fa nosa i fins i tot es pot muntar i desmuntar, guardar-lo a la caixa i deixar l'espai disponible per a altres usos. Els llits elàstics Berg disposen de productes i accessoris com escales per pujar a la lona de salt, cistelles de bàsquet per jugar-hi saltant, polseres Airhive per parametritzar els salts, ancoratges per combatre les ratxes fortes de vent, xarxes per evitar que persones o animals domèstics es posin sota la lona de salt accidentalment, o fins i tot la lona de salt Levels Game, que proposa diversos jocs estampats a la pròpia lona i que només es pot adaptar als llits elàstics rodons de 430 cm de diàmetre. Berg ofereix diferents períodes de garantia en funció del llit elàstic, ja sigui Favorite, Champion, Elite o Pro Bouncer, i també en funció del component, ja sigui les molles, la lona de salt, el protector de molles o l'estructura. El període de garantia també depèn de l'ús que se li doni al llit elàstic, si està en un espai domèstic o bé si s'instal·la en un espai públic. A la nostra web i al nostre blog trobaràs més informació sobre els terminis de garantia dels llits elàstics Berg. En definitiva, llits elàstics Favorite, llits elàstics clàssics, però sempre amb la qualitat, amb la garantia de Berg, assegura un molt bon producte. Els llits elàstics Champion, que ja porten la lona de salt Airflow, porten un protector de molles més gruixut i més resistent a l'exterior i porten les molles en forma de V baixa, de manera que dues molles tiren d'un mateix punt de tensió de la lona de salt. Per sobre tenim la gamma Elite, molt semblant a la Champion però amb un protector de molles una miqueta més gruixut encara, més resistent encara a l'exterior, a l'exposició al sol, i a més, alguns d'ells ja compten, els llits elàstics Elite ja compten amb el certificat d'ús públic. I per sobre de les Elite, els millors llits elàstics amb les màximes innovacions, que són els Pro Bouncer, amb unes molles encara més millorades, encara amb més tensió, amb més força, més gruixudes. Són els llits elàstics també més grans i que us permetran fer els millors salts i les millors piruetes.